com a caràcter immediat, és evident que el que tenim és de consolidar la república. O sigui, això és una tasca, en primer lloc, dels representants polítics, que per això els van escollir, també ho és de les entitats i també ho és de la resta de gent. Però mirant una mica més enllà, o sigui, jo el que veig és que, per una part, doncs ens trobem que tot el que estabilitza la república, tot el que aconsegueix instaurar la república, també desestabilitza el govern espanyol. O sigui, són dues coses que d'alguna manera van lligades. I estic pensant que el govern espanyol té un problema a curt termini, són els pressupostos, estan sense pressupostos i difícilment es podran aprovar. I ja tenim un altre fet diferent, i és que i tinguem consolidada la república o no, que aquí uns mesos, 15 mesos, hi haurà uns ajuntaments nous. I aquests ajuntaments, doncs, hauria de ser una cosa que la campanya comença ja, comença aquest any. I això vol dir que per nosaltres és molt important, sobretot en aquelles zones de Catalunya que no està tan clar, vull dir, quina és la majoria que pot governar els ajuntaments, com el mateix estat espanyol, que aquest maridatge entre PP, Ciutadans i socialistes, quan arribin a discutir-se doncs, el que són les autonomies espanyoles i el que són els ajuntaments, vulguin que no, també diran que hi ha aquesta aliança sagrada per fer. Per tant, és una desestabilització, probablement hi haurà a nivell d'estat espanyol i probablement també seria una ocasió per, d'alguna manera, doncs, estic pensant en l'àrea metropolitana, també potser en altres zones com Tarragona, doncs perquè aquesta unitat d'acció que s'ha donat en el camp sobiranista i que evidentment té les seves contradiccions polítiques, perquè són persones que diferents, doncs també veure com podem enfocar-ho. Una mica Vicent, el que volia preguntar és quina visió en neix aquest tema. Diu, oi, si traiem el Puigdemont, jo dic al revés, és que el Puigdemont no té res.
comisión esta semana, que es normal, y que lo que si no se arregla antes de las elecciones municipales tendrá el caos, que es que la batalla de los comunistas está mal organizada. La batalla de los comunistas. Yo tengo que nosotros tenemos una cosa, si os fijéis, arreu del món, quan hi ha un procés d'independència, la feu un partit únic. Aquí, que les quatre, el descendia a l'escola. Però sempre hem fracassat. Cosa que a mi em fa pensar molt. Hi ha un partit únic que arriba molt a molt, que després fracassa. Aquí estem intentant una cosa diferent, que és posar d'acord tres partits completament diferents. És molt pesat, és molt difícil, és extraordinari. Ara està funcionant molt millor. De moment ja podem dir que hem funcionat molt millor que hem fet aquestes coses. Hem arreglat molt més bé que el que hem fet. Però clar, hem d'entendre la dinàmica dels partits, hem de ser comprensius amb la dinàmica dels partits, sempre i quan això no acabi trencant possibilitats, que n'han passat molt més. La meva opinió personal és que des del 2014 hem perdut bastants oportunitats que no les hauríem d'haver perdut i en part ha sigut tradicional i de partits. Jo crec que hi ha dues coses que hem de dir molt clares. Una primera, sense Junts per Catalunya, Esquerra i CUP no hi ha independència. I no es pot fer l'independència si un després no està. I per tant, quan algú vol començar a expulsar-ho perquè són covards, perquè són uns cagats, perquè són rebeldes, perquè són de l'esquerra, l'error és monumental. Monumental. Serà tot el que saps que ho digueu. Serà tot el que ells que ho digueu. Podrien ser molt més intel·ligents, podrien ser molt més guapos, o podrien ser molt més simpàtics, que tinc el que penseu d'ells. Però quan hi ha tres partits junts, no hi ha independència, i per tant, quan algú fa una actuació, o quan algú diu una cosa que pot provocar un trencament de solidaritat, que l'hauria de pensar que l'hauria de fer. Dos, crec que en els últims temps no hem trobat la cosa. Hi ha hagut un temps en el qual la discussió que està fent sobre la llei històrica o les llistes separades ens va fer perdre moltes atentades. Ara ja s'ha fet. Es va fer una llei històrica, més o menys única. El 27S s'han fet llistes separades el 21. Ara es veu que puguem parlar ja no en to essencialista, si hem d'anar sempre units, si hem d'anar sempre separats, sinó en to pràctic. I aquí hem d'haver una preocupació. Per exemple, tenia en compte com és la normativa per escollir l'alcalde. Que si no n'hi ha majoria absoluta, qui té de regidors és alcalde. Jo crec que en una situació com la de Barcelona, és indiscutible que hauria d'haver una sola candidatura independentista per assegurar que no cal que l'independentista. Perquè ens ha fet molt de mal i no cal que l'estimar a Colau des de tots els altres de l'independentista. I només té 11 regidors de 41. 11 de 41. Per tant, jo crec que cada les eleccions municipals seria molt important que els tres partits parlaren no ja en termes essencialistes de si calen uns mitjos separats de tot arreu, sinó en termes pràctics. A on poden haver problemes? A on anar separats ens pot crear més problemes que en els junts? Ahir feu una volta en els junts. No podem permetre anar separats, anar separats. I és igual, segur que trobarem formules diferents. Però per exemple, a mi semblaria una sala de xana, imagineu-vos el que pot ser, imagineu-vos el que pot ser, una alcaldia en mans de ciutadans, de Barcelona, pot ser, amb 11 regidors, imagineu-vos que Ciutadans treu 10 regidors de 41 i té l'alcaldia. Perquè els tres partits independentistes han decidit anar a cau de la seva, un en té 9, l'altre en té 9 i l'altre en té 3. Doncs faria que ho fes bastant per tot, per tant, no? I per tant, jo crec que això sí que posa una certa pràctica. Que siguin pràctics, el que passa que allí torna a dir una cosa que he dit abans. Preocupa molt, és un to molt baix que en aquests moments tenen tan baix com l'Eno, no? La mayonesa que feia retirar coses serà la pressió de les autoritats. I en aquest moment l'Assemblea de l'Òmbil està molt baix de la seva activitat. Seria molt important que entre tots pressionarem per entendre que hi ha objectius que estan molt més